Són els dies 15 i 16 de febrer del 1992. Hem format ja 2 patrulles a dintre de l'esplai. Farem una sortida cada grup i cada mes, almenys és el que intentarem. Ara és el moment en què, després d'haver muntat les tendes i haver esmorzat, emprenem i enfilem camí de cara a la bassa de la llacuna. Fem una petita explicació del com i per què minva i creix l'aigua d'aquell lloc.